A la Fira del Llibre de València presentem Guarda del Bé del Desert, l'última novel·la juvenil de Lourdes Boigue que ha estat publicada per Onada. Lourdes, benvinguda. Hola, Guarda, per què s'hem de guardar del Bé del Desert? El vent del desert porta molts secrets i tu ja saps que conta veritats i les veritats de vegades fan mal. Presenta'ns Kiria. Kiria. Kiria és una jove que viu a l'oasi, ben a prop de les arenes del desert. Ella està enamorada del desert, però ha de complir una missió lluny de la seva terra. Ha de salvar la persona que més s'estima i per això fuig a terra endins, en un món completament diferent del que ella coneix i en el qual es veu ficada en un complot que amenaça la llibertat del seu poble i de les persones que més s'estima. Però a pesar de totes les dificultats, Kiria és vencedora. Com se te va ocorrir la història? Per ambientar-la en el desert? Prou diferent a el que has fet fins ara. Sí, és que el desert a mi sempre m'ha atret molt. Veig que és un paisatge ple de misteris i que dona lloc a moltes històries. De fet, la història està, el desert és un dels protagonistes principals. Imagina que has hagut de documentar-te més que en altres treballs. Sí, sí. Tot i que més que el desert apareix l'oasi. El desert li agrada a Kiria, però ella en realitat viu en l'oasi. Sí, m'he documentat. He vist les formes de vida nòmades que hi ha en aquelles regions, i regions africanes sobretot. I sí. A quina edat va adreçada aquesta novel·la? Va de 12-13 anys en avant, en què depèn del nivell lector de cada xiquet i jove. El llibre mai és innocent, un llibre mai és innocent. Sempre hi ha darrere una qüestió moral per part de l'autor i per part del lector, que no tenen per què coincidir. Si coincideixen és que s'ha donat en el clau. Quina és aquesta part, aquesta intencionalitat no innocent que ha volgut Lourdes Boigue traslladar a Guarda del Bé del Desert? Sobretot he volgut fer donar-li importància a la lluita, a anar darrere del que tu vols, a pesar de totes les dificultats, per aconseguir allò que realment t'interessa. Jo també he tingut dificultats en esta vida, també a l'hora d'escriure, i ara estic veient gent que no solament aquells que m'han ajudat, sinó aquells que m'han posat dificultats m'han fet arribar on estic ara. I això és el que he volgut deixar ahir patent, no? Que hi ha que lluitar per allò que vols. Diguem que és una novel·la de superació. Sí, és una novel·la de superació i d'una invitació a trencar en les normes que no t'agraden. Kiria la tens en casa encara o ja serà anar de casa? Kiria. Kiria ha corregut molt i ara en moment està en casa, però no sé si... Tindrà una continuïtat? Això vol dir que tindrà continuïtat? Jo sempre deixo oberta una porta, perquè acabo prenent molta estima als personatges i em sap mal acomiadar-me. Sempre deixo una porta oberta. Però ells te criden. Ells em criden. Te diuen Lourdes. Sí, sí, sí. Lourdes. Tinc allí a molts personatges que estan cridant-me. Sí. I ara què t'està cridant? Ara estan cridant-me, però tinc altres projectes i he deixat de banda Kiria, la vampira Caterina, que tinc en... Sí, que és un clàssic, sí. Un clàssic. I estic treballant en altres projectes i altres personatges. Nous? Nous, estos són nous, sí. Mentre arriben aquests personatges nous, Guarda del Bé del Desert, Kiria, una novel·la de superació adreçada als més joves, publicada per Onada. Lourdes, un plaer parlar amb tu. Igualment, gràcies.